Són Josep Miquel Estela i Pep Lluís Salvador, els dos mallorquins que han perdut la vida a l'accident de l'ultralleuger. Per causes que s'investiguen, l'aparell ha perdut alçada durant la maniobra de l'aïllament i s'ha estavellat contra la caseta d'una finca pròxima a aquesta pista aèria de Viladamat, a Girona. Ha sigut un dia que la màniga està molt baixa de vent, hi ha molt poca densitat d'aire, tot i que la pista és llarga i molt ampla. L'avió ha intentat rotar o despegar, sota el meu punt de vista, una mica abans d'hora. L'aeronau anava carregada de combustible i s'ha calat foc. 5 dotacions de bombers han intentat apagar les flames, però ja era massa tard i els serveis d'emergència no han pogut fer res pels mallorquins. Quan nosaltres hem arribat ja no era viable fer res, o sigui, ja estàvem parlant que els dos ocupants ja havien mort en l'impacte probablement i tampoc podien sobreviure a l'incendi total de l'avioneta. Els dos eren a Girona participant a una ruta aèria denominada Ruta Ibèrica, en la qual 12 ultralleugers recorrien la península en diverses etapes. Els dos homes guardaven en aquest aeròdrom de Binissalem l'ultralleuger. Els feia molta il·lusió volar amb ell, ja que feia pocs mesos que l'havien comprat a mitges. Varen partir d'aquí per participar a la Ruta Ibèrica. En aquest aeròdrom els coneixien bé i fins i tot el president del club aeri havia volat amb Pep Lluís. Són molt bones persones, bons amics, sempre tenien una paraula amable, sempre estaven disposats a ajudar, a col·laborar. En Josep Miquel, veïnat de Palma, feia 3 anys que pilotava aquests aparells i ja havia fet una ruta ibèrica. Ja tenia experiència d'una volta ibèrica, no? I sí, era un home inquiet, és a dir, no se va estar aturant. En Pep Lluís vivia a Santa Maria i ja havia sobrevolat indrets com la Serra de Tramuntana.